Aquesta setmana ens ha visitat a Canal Terrassa Vallès l'Escola de Primària Sant Llorenç del Munt. Aquest centre públic es troba al barri del mateix nom de la nostra ciutat. Els alumnes de tercer curs s'han apropat fins a les instal·lacions de Canal Terrassa Vallès, on han pogut veure la redacció d'informatius, les sales d'edició, la sala de maquillatge, el plató i el control de realització. També han tingut l'oportunitat de visitar la Ràdio Municipal de Terrassa. La seva mestra, Anna Parra, ens explica les raons per les que han triat venir a veure Canal Terrassa Vallès. Nosaltres som de tercer i a tercer treballem els mitjans de comunicació, concretament pues, la ràdio i televisió és un aspecte que als nens els agrada bastant. Aquesta activitat la vam fer l'any passat amb els que ara estan a quart i els hi va agradar moltíssim i doncs hem decidit seguir-la fent. No? I ells han anat molt engrescats i bueno, amb ganes de venir i de fer-la. La visita ha estat d'allò més profitosa, ja que els alumnes, a més de conèixer més de prop el funcionament d'una televisió, també han participat en l'elaboració d'aquesta mateixa notícia.